Molt bona vesprada, benvinguts a Fem Esport, benvinguts al seu programa d'informació esportiva després d'un cap de setmana que ha estat replet d'events esportius, bueno, i de molta activitat en la societat gandiana. Avui parlarem un poquet de tot, sobretot del futbol, d'aquest empat a zero del club de futbol Gandia front al club deportiu Acero de Puerto de Sagunt. També parlarem de la victòria del club esportiu La Font front al Canals i la derrota del Tavernes front a l'Ontinyent. Partits en els que els rivals, bueno, han sigut evidentment de diferent entitat, però que els equips de la comarca de la Safor Valldigna, bueno, pues han resolt també de forma molt diferent. Comentarem eixa victòria del Club Bàsquet Oliva, que ja s'ha proclamat de forma oficial en matemàtica equip de Primera Nacional, ha aconseguit ja de forma oficial eixa ascens a Primera Nacional, retornant a l'equip on va descendre fa molt poquetes temporades. I finalitzarem parlant un poquet sobre tot el que ha ocorregut este cap de setmana. Així, pues, comença Fem Esport. I comencem, com sempre, amb el club de futbol Gandia, que este cap de setmana finalitzava el seu partit sense poder passar de l'empat. Empat a zero gols entre el conjunt blanquiblau d'Adrià Fernández i el club esportiu Acero. En un partit on les coses com són, no va triomfar el futbol, no va triomfar el futbol vistós, sinó que més bé van veure un partit prou gris, prou espès, i diguem que a grans rasgos podríem dir inclús que un tant avorrit en quant a ocasions de gol. Poques ocasions per les dues bandes, alguna puntual per els dos equips, sobretot en la primera meitat, però en general un partit amb poc futbol que va acabar amb eixe empat a zero. Destacar, si s'ha de destacar algú per part del club de futbol Gandia, el porter, a Vicent Puig, que per cert és l'últim partit que podrà disputar amb la samarreta blanca i blava esta temporada. I és que després del que portem de temporada, ja estava pactat, ja estava programat que tenia que fer una estància en Irlanda degut als seus estudis i, per tant, esta mateixa setmana se'n va ja a Irlanda, ja no tornarà fins a després que finalitzi ja la temporada regular. Per tant, Vicent Puig va disputar el dissabte en el Guillermo Lagüe eixe últim partit de temporada vestint, entre cometes, diguem, la samarreta blanca i blava. I la veritat és que va fer el millor partit de tota la temporada. Va ser un partidàs i, precisament, si s'aconsegueix un punt, entre altres coses, és gràcies a les parades del porter del club de futbol Gandia. Empat a un en el dia que s'havia convocat a la massa de l'afició del club de futbol Gandia fent allò de el dia del club. Al voltant del mig milliar de persones, al voltant de les 500 persones, van acudir, van respondre a la crida del club de futbol Gandia, de la directiva del club de futbol Gandia, fent eixos donatius en els que cadascun donava el que considerava, el que volguera. Tots podien donar el que cregueren oportú que s'havia de donar per a viure este partit, fent eixe dia del club que havia nombrat la directiva. Com dèiem, al voltant de 500 persones, la zona de la tribuna estava repleta de gent, la zona de la general realment no tenia a ningú. Anava a dir pràcticament a ningú, però és que realment no n'hi havia ningú. Hi haurien dos o tres o quatre persones posades en eixa zona de la general, però realment no hi havia ningú. Per tant, la tribuna B, la zona general mal, i al final 500 persones que van donar entre tots al voltant dels 2.000 euros. És la recaudació que s'aconseguia en este dia del club, uns 2.000 euros que esperem, i encara que siguin pocs diners i es puga fer, la veritat, que molt poca cosa amb aquesta quantitat de diners, però que vagin d'alguna forma en direcció a la plantilla i a l'entrenador. Sabem, torno a repetir, que amb 2.000 euros no es pot fer pràcticament res. També imaginàvem que tampoc podien aconseguir-se grans quantitats de diners, possiblement algo més d'assistència, però grans quantitats de diners sabíem que no anaven a replegar-se i, per tant, segurament a lo millor la idea estava en rondar els 5.000 euros. Finalment s'arriba als 2.000 i, repetís, espero que vagin directament als jugadors. Tornant a la vessant esportiva, estos són els resultats de tota la jornada número 27 de la tercera ref.
Una jornada de bojos que pot fer bo el punt del Club de Futbol Gandia. I el primer resultat que ens convé és eixa derrota del Torrellano front a l'Hèrcules B, 4-3. Per la seva banda, el Jove guanyava 0-1 al Patacona, empat de la Xeneta i del Silla, el Villarreal guanyava 2-1 al Torrent i eixa empat a 0 del Club de Futbol Gandia front al Club Deportiu Acero. I el diumenge guanyava el Llevant sorpresivament en la Ciutat Deportiva de Levante front a l'Oriola, líder de la categoria 2-1. També guanyava el Castelló B front a l'Illicitano 2-0. I així l'altre partit que fa bo, fa molt positiu el punt del Club de Futbol Gandia. 2-1 guanyava el Rayo Ibense front al Club Deportivo Roda. Per tant, la taula classificatòria queda de la següent forma. Baixa el Torrent a la quarta posició i recupera o agafa la tercera el Llevant, el Roda baixa a la cinquena, que està amb 44 punts, 6 més que el Club de Futbol Gandia, i el Torrellano està en 39 per els 38 del Club de Futbol Gandia. I així ve la bona notícia: queden 3 jornades. De les 3 jornades que queden, la última jornada és un Club Deportivo Roda, Club de Futbol Gandia, en Vila-real, a domicili per als blanquiblaus. Per tant, si el Roda, per alguna d'aquelles, en els 2 partits que li queden abans de l'últim, és a dir, el d'este cap de setmana i el següent, Castelló B i Patacona, perguera amb algun d'aixos 2 partits, sobretot s'ha d'anar en compte en el partit de Patacona, que és en Patacona, el Club de Futbol Gandia, en eixa grandíssima final, es jugaria el tot per el tot si guanyara els 2 anteriors. Per tant, encara hi ha opcions de que el Club de Futbol Gandia pugui clavar-se en eixa zona de promoció. Hem vist els resultats, hem vist la classificació, ara és moment de veure tots els gols d'esta jornada. Oh!
És que és el control, penya, és el control. Centrem ja la mirada en el grup tercer de la regional preferent, on hem tingut dos resultats completament diferents per als equips de la nostra comarca. Comencem amb la derrota. La Unió Esportiva Tavernes caia 3-1 en el Clariano, front a l'Ontinyent 1931, i el conjunt ontinyentí és, ara i així, l'únic equip de tota la preferent, de tots els clubs de preferent, dels quatre clubs de preferent, l'únic equip que continua invicte esta temporada després de 28 jornades. Caia el Tavernes i ja pot pràcticament, queden 18 punts per disputar-se, però pràcticament pot oblidar-se d'estar entre els tres primers equips que juguen la promoció d'ascens a tercera ref, encara que ho intentaran fins a l'últim dia. Per la seva banda, el Club Esportiu La Font guanyava 1-3 front al Canals en un partit on als 70 minuts encara anaven empatant a un. I la veritat que era un toma i daca constant sense un clar dominador. Però Alberto Gregori va fer un canvi tàctic de forma molt ofensiva i ha portat la victòria al club esportiu La Font. Tras d'aquests resultats, la classificació queda d'aquesta forma. L'Ontinyent, evidentment, queda encara líder destacat amb 74 punts, 62 de l'Olleria, 59 del Castellonense, 52 de l'Olímpic de Xàtiva i la Unió Esportiva Tavernes, que va quint amb 49 punts. S'allunya molt, està a 10 punts del Castellonense i repetisc, cert és que encara queden 18 per disputar-se. Per la seva banda, el Club Esportiu La Font, que és el 9è, 38 punts, empatat a punts amb el Carcaixent, que este cap de setmana ha perdut, i dos punts menys, tan sols dos punts menys, que el Dénia, que té 40, que ha guanyat este cap de setmana 4-0 al Muro. La part positiva, i ara ja ens centrem en aquest objectiu del Club Esportiu La Font d'estar entre els 8 primers per estar la propera temporada en la Lliga Comunitat i consumar un nou ascens per a Alberto Gregori per al Club Esportiu La Font. La clau és que encara queda jugar contra Can Caixent, queda jugar encara contra Dénia i queda jugar contra Xàbia. Què vol dir això? Que encara els rivals directes s'han d'enfrontar entre ells. I, per tant, el Club Esportiu La Font encara depèn de si mateix per a poder estar la propera temporada en Lliga Comunitat, acabant entre aquests 8 primers equips que tindran l'accés directe a la Lliga de nova creació per la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana. I avui, en aquest programa de dilluns, d'este 3 d'abril, també anem a parlar de bàsquet. I és que estem una vegada més d'enhorabona en el bàsquet de la nostra comarca, en el bàsquet de la nostra zona, perquè el Club Bàsquet Oliva, Carnes Oliva, vencia este cap de setmana 64-79. Ahí tenen imatges del partit, dels últims minuts del partit. I amb esta victòria, el conjunt dirigit per Òscar Roca, després d'esta victòria, es considera ja de forma matemàtica equip de primera nacional. Ja ha aconseguit l'ascens de forma matemàtica a la primera nacional. I és que amb esta victòria continua segon classificat en el grup de categoria autonòmica, en el grup C, i amb 19 victòries i 4 derrotes, i ja el tercer classificat
que és el Xàbia, el Club Bàsquet Joventut de Xàbia Bonapata, està amb 15 victòries i 8 derrotes. Per tant, ja no pot alcançar al conjunt d'Òscar Roca, al conjunt olivenc, al Club Bàsquet Oliva, Carnes Oliva, i, per tant, com pugen els dos primers classificats en, en esta categoria autonòmica, el Club Bàsquet Oliva és ja, repetisc, de forma matemàtica, equip de Primera Nacional. Recupera la categoria de Primera Nacional molt poques temporades després d'haver-la perdut. Una grandíssima notícia per al bàsquet de la comarca, per al bàsquet d'Oliva, i des d'ací els donem la nostra més sincera enhorabona, perquè ahí tenen a tot l'equip del Club Bàsquet Oliva, Carnes Oliva, celebrant, com no, que són campions, no campions de grup, però sí que han aconseguit de forma matemàtica l'ascens a Primera Nacional. Per ara queda per davant també intentar superar en els pocs partits que queden a l'actual i al Bubàsquet Azul, encara que això sí que està molt complicat d'aconseguir. Lo important era l'ascens, s'ha aconseguit com a segon classificat i des d'ací, repetisc, els donem la nostra més sincera enhorabona. De la resta dels equips de la comarca, comentar que el Club Bàsquet Tavernes, que està en el mateix grup, en el grup C de la categoria autonòmica, guanyava este cap de setmana 61-67 front a l'Enguera i està ara mateix novè classificat amb 10 victòries i 13 derrotes. Ja en quant a la resta dels equips, en categoria preferent, el Xeraco Bàsquet Club guanyava 99-60 al Club Bàsquet Anna, és tercer amb 17 victòries, perdó, amb 18 victòries i 2 derrotes, i l'equip del Sènior B de l'Units pel Bàsquet Gandia, el Construcciones Sant Blas, Units pel Bàsquet Gandia, perdia 97-85 front a l'Alginet, i és segon amb 17 victòries i 5 derrotes. I en quant al bàsquet femení, este cap de setmana el Tavernes, una victòria més que contundent front al Xàbia, 82-36, segon classificat del conjunt Bayer, i en categoria, i en l'Units pel Bàsquet Gandia i el Club Bàsquet Oliva s'enfrontaven entre ells en eixe derbi comarcal, guanyava el conjunt gandia 49-46, els de Gandia són tercers i els d'Oliva són sisens. I fins així el Fem Esport d'avui. Espero que hagin disfrutat d'este programa i ens vegem, com sempre, en propers programes de Fem Esport. Una forta abraçada i fins a la pròxima.